Expressem la nostra més enèrgica condena a la nova agressió perpetrada per l'exèrcit marroquí contra la població sahrauí. Expressem el nostre rebuig frontal a la inacceptable comportament del govern d'Espanya front als fets preocupants esdeveniments que viu el Sàhara Occidental. Mitjançant aquest manifest demanem a la societat civil i a les seves organitzacions que se sumen a aquesta marxa. Gràcies, continuem en marxa. Gràcies a la classe.